el València Club de Futbol no passa pel seu millor moment. La crisi econòmica que va sacsejar Espanya també va fer mossa al futbol i el club valencià s'ha vist afectat. Ara mateixa es dirimeix entre dos camps. El seu estadi actual, el Mestalla, va ser inaugurat en 1923, ja fa 90 anys, i s'emplaça en l'Avinguda de Suècia. Un estadi que ja no deuria albergar els partits de l'equip de la capital del Túria, perquè entre 2004 i 2008, Juan Soler, president de l'entitat en aquells temps, va promoure la construcció d'un nou estadi en l'Avinguda dels Corts Valencianes, al barri de Benicalap, que estava cridat a ser un dels millors i més moderns del món. Acudim a l'emplaçament per veure com està la situació. Aquesta és la imatge que presenta el camp que, mitjançant les empreses FCC i Bertolín, va començar les seues obres l'1 d'agost de 2007, que deuria haver-se acabat en 2010 i que en 2011 tindria que haver acollit la final de la Champions League. La gent de la zona recorda el que s'esperava del nou Mestalla. La gente se esperaba que esto fuera más o menos un boom económico para la zona. También al principio, antes de poner el campo, hubo muchas protestas de la gente para que no lo pusieran aquí, porque decían que iba a haber mucho follón, muchos altercados con la gente y tal. Pero claro, si ponen el campo aquí, sería un partido cada 15 días, en ese sentido, y no creo que les fuera a perjudicar. I també ens expliquen els problemes que comportaria el tenir un estadi com aquest. El principal problema es la entrada y salida de ambulancias hacia la pista de Ademuz y la entrada a los grandes hospitales. No ahora ya el de la FE, porque la FE ya no existe como hospital en sí, sino como centro de especialidades y oficinas, pero el Arnau de Vilanova sigue aquí. Hay muchísimos colegios en la zona también. La entrada de autobuses a Valencia es masiva por la pista de Ademuz también, con lo cual un sábado, un domingo, un viernes, esto se colapsa de automóviles. Se abrieron muchos locales, muchos bares, muchas cafeterías, esperando la gran afluencia de aficionados durante los fines de semana. Esos aficionados no están porque no está el nuevo estadio en funcionamiento, así que subsisten, muchos de ellos han cerrado también, i los que subsisten és gràcies al vecindario. Com acabem de sentir, uns dels principals afectats de la no construcció del nou Mestalla són els bars de la zona, que han viscut en les seues pròpies carns aquest mal de cap que envolta al Club Valencià. En el momento que el Mestalla no se haga, pues aquí no hay trabajo. Más de 7 bares han cerrado en la misma calle y es muy difícil vivir así. ¿Por qué no? Porque muchos han abierto para el campo. Ya no hace falta que esté construido, sino simplemente con que empiece la obra, pues los bares ya tienen trabajo, ya podemos sobrevivir. Esperamos y esperamos, pero no hay forma. Encima uno de los hoteles se cerró, ahí ya menos faena. Ejemplo, Las Fallas. El año pasado a tope, este año la mitad, menos de la mitad de la faena del año pasado. Si hubiera estado el Mestalla abierto, pues ya ni te cuento. El nou Mestalla va paralitzar les seues obres el 25 de febrer de l'any 2009. Després d'aquesta data han sigut nombrosos els intents de tornar a posar-les en marxa, encara que cap ha sigut fructífer. Però la situació del València no s'entendria sense la postura municipal. El regidor, en este caso del Ayuntamiento de Valencia, como concejal, venimos de una administración que lógicamente pues, ha hecho un proceso urbanístico en marcha por el que pues, al final se permutó con el Valencia un solar que era municipal en el Cortes Valencianas y que el Valencia lleva adelante un planeamiento para, una vez derribado y construido el nuevo, en el viejo pues, levantaron las edificaciones. I encara persisteix el desig de que les parcel·les del B Mestalla passen a ser competència del club i no de l'Ajuntament. El Ayuntamiento, respetando la legislación y la legalidad vigente, pues tenemos que hacer todo aquello que pueda ser beneficioso para la ciudad, que pueda ser beneficioso para el Valencia, que pueda ser beneficioso para los ciudadanos y los aficionados, pero siempre dentro de la legalidad y en eso estamos. Pues eso está completamente cerrada la relación de parcelas que el Valencia tiene que aportar y la cantidad, que son efectivamente en torno a los 17 millones de euros, pues es una cuestión que se convendrá en ese convenio para que efectivamente, y en el peor de los casos, hasta que el Valencia no pague esos 17 millones de euros, pues esa parcela seguirá siendo municipal. El València sap que la seva supervivència passa per concloure el nou Mestalla, única via per a vendre les parcel·les del lloc on està emplaçat el vell. Per aconseguir-ho, es convocarà un concurs públic amb una sola premissa. Qui pague les obres es queda amb la gestió comercial del camp durant un període de temps negociable. També hem parlat amb un vell conegut del valencianisme, que ens ha comparat el seu València amb el que hi ha a l'actualitat.
Per la que deixi, la veritat és que estava en un moment molt dolç, estava en una deute digerible, però les coses a partir d'entonces canviaren molt, va haver un endeutament brutal, el camp se tenia que haver acabat i el president d'entonces renuncià a fer-lo quan estava la subvenció apoyada per la Generalitat i l'Ajuntament i bueno, tot això ha conduït a un moment molt difícil, els 4 últims anys que la màxima del club ha sigut buscar el tema purament econòmic, renunciant a glòries deportives i bueno, això s'ha pagat molt i això tot ha conduït a que el moment és preocupant. La il·lusió de que canvien, aparèixer que volen presentar un projecte que nosaltres ja estem temps plantejant, que és democratitzar el club i ens agradaria que aquest projecte el farà seu el València i per això ja ens sentiríem orgullosos de que arribarem a una millor solució. Ara per ara, sols queda que tant aficionats com la nova directiva de la Fundació del València Club de Futbol s'agafen de la mà i empenten cap a la mateixa direcció per salvar un club que en 2019 complirà els 100 anys d'història.